En Pau Galvez em pregunta què podem fer des d'Europa per aturar l'homofòbia. Hem de ser coherents. Hem d'entendre que els drets de les persones LGBT, lesbianes, gais, bisexuals i transexuals són una prioritat. Les discriminacions avui existeixen, la homofòbia existeix, les actituds homòfobes també des d'institucions públiques, des de governs, des de ministres, des de presidents de governs, existeixen. I això s'ha de combatre. I s'ha de combatre a partir de la convicció, però també a partir de polítiques concretes que evitin aquesta discriminació. I això només arribarà quan tinguem clar que aquest és un missatge europeu. No només als estats membres, és un missatge europeu. No podem permetre que avui una parella de dos homes o de dues dones legalment casades perdin drets, siguin discriminades movent-se dins de la Unió Europea perquè a altres països no estan reconeguts aquests drets. La lluita contra l'homofòbia arribarà el dia que entenguem que aquestes actituds són condemnables i s'han de criticar allà on es donin. I s'han d'establir els marcs per evitar que això es produeixi. I insisteixo, aquests marcs només poden ser avui d'àmbit europeu.